Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, nah, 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 nah. Bas Positivo na, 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 na. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. i molt benvingudes al Pica Lletres. Ja sabeu, eh, aquest concurs lingüístic del Canal Terrassa, Televisió de Sant Cugat i Cugat.cat. Uh, ens agrada, ens agrada picar lletres, ens agrada passar-nos-ho bé, ens agrada enfortir la nostra llengua i ho fem sempre amb grups d'estudiants de la secundària. En aquest cas, ens acompanya per aquest costat el Col·legi Viaró, amb el Pau, el Jaume i el Ton, que els representen. Un aplaudiment per ells, sisplau. plau. I també a l'altra banda tenim l'Institut Montperdut Grup A, això vol dir que ens acompanyarà també el, el grup B. Uh, ells venen de Terrassa i representats pel Guassim, la Fàtima i el Joel. Un aplaudiment també per ells. Doncs ja sabeu, 5 nivells d'extrema dificultat al cinquè i més fàcil al primer i amb aquesta graduació. I el que tenim són proves entre amics per veure quants punts són capaços d'acumular els uns i els altres. I nosaltres comencem, i ho fem com sempre, pel nivell 1. Mm. Doncs molt bé, estem al nivell 1. Ja sabeu que són paraules, 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. I comencem i ho fem, com sempre, per la meva dreta, en aquest cas el Pau, i la teva primera paraula, Pau, és pilot. Pilot. P-I-L-O-T. Molt bé. Anem cap a l'altra banda. Sí, sí, podeu aplaudir, sempre. Vinga, Guassim, la teva paraula és saler. Saler. S-A-L-E-R. Bé. Som-hi, Jaume, el teu torn, i la teva paraula és herba. Herba. H-E-R-B-A. Molt bé, fantàstic. Som-hi, Fàtima. La teva paraula d'aquest primer nivell és festa. E festa. F-E-S-T-A. -e Molt bé, Fàtima. Anem cap al ton. La teva paraula, ton, és Fàcil. Fàcil. F-A amb accent, C-I-L. Molt bé. Era fàcil, eh, aquesta paraula. Fàcil era fàcil. I, Joel, tanques aquest primer nivell amb la teva paraula, que és... Jardí. Eh... jardí. Eh, J-A-R... Atenció, concursants. Recordeu que els dubtes en veu alta, tipus... Eh... eh... són noms de vocals i compten com a tals, per tant no podem donar per vàlida aquesta paraula. Has dit E eh", i aquí no hi va cap E. Eh". És a dir, abans de començar Jardí has dit E. Eh...", ah, val, sí? No passa res, T estem aplaudint. A més a més, baixes a l'estic, que vol dir que perds una vida i, escolta'm, continua jugant, eh, Joel? No passa res, no ha passat res. D'acord? Doncs molt bé, ja veieu, tenim els tres per un costat i els tres per un altre. El nivell 1 s'ha acabat, però nosaltres caminem cap a on? Cap al nivell 2. Gràcies. Ah, Doncs el nivell 2 ens dona 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. I tornem a l'escola Vieró, ens anem al Pau, perquè la seva primera paraula és bròquil. Bròquil. B-R-O-Q-U. Incorrecte, aquesta O porta un accent obert que no has dit. Bròquil, ah. sí? Faltava l'accent. No passa res, Pau. Molt sí. bé, perds el comodí, perds la vida. I continuem jugant sense cap mena de problema. Doncs vinga, Guassim, la teva paraula del segon nivell és... Ministre. Ministre. -i -i M-i-n-i-s-t-r-e. Molt bé, fantàstic. Jaume, paraula per tu. Casino. Casino. C-a-s-i-n-o. Molt bé. Fàtima, paraula del segon nivell, la que et toca a tu és... tijora. Tisora. T-I-S-O-R-A. Molt bé, fantàstic. Ton, vinga, que acabes el nivell 2 en el teu grup amb la paraula... Picant. Picant. P-I-C-A-N-T. Molt bé, Ton. Joel, tranquil, eh? No passa res. Recorda que per això que ja no tens el comodí, no tens la vida, eh? Paraula. Ridícul. Ridícul. r i c D, I, C... Incorrecte, la segona I d'aquesta paraula porta un accent. Ridícul, amb accent. Eh? Plana, no, no passa res, ho has jugat bé. Nervis a vegades es juguen males passades. Com que no tens vida, hauràs de seure en aquella cadira que tens allà al darrere. Molt bé. I acabem el nivell 2. Ja veieu que pràcticament els tenim a tots. El Joel, que ha, ha sofert un parell de patinades, i, i no passa res, el seu equip continua ben viu. Continuem, i ho fem anant amb una d'aquelles proves que tenim entremig. Quina? L'embarbussament. Mm -hmm. No doncs ja sabeu que l'embarbussament és aquella prova amb la que nosaltres tenim uns targetons preparats, que donem aquest targetó que contempla un embarbussament, que ells han de decidir quin serà, qui el llegirà, i ho haurà de fer de manera correcta, sense embarbussar-se. Doncs eh, comencem per l'escola Viaró, jo us dono per un costat l'embarbussament. El primer que heu de fer, Ton, Jaume i Pau, és decidir qui dels tres llegirà. Va, aquesta és una primera decisió que heu de prendre. Val, ja ho tenen. Ho fas tu, Jaume? Sí. Doncs escolta, quan vulguis. El bacallaner ven bacallà bo a la bacallaneria vella de la Vila. Ja Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, fantàstic. Doncs ja teniu 25 sí, sí, sí. punts més en el vostre marcador i ens anem aquí a l'Institut Montperdut. Aviam com ho fem això. El mateix procediment, eh? Amb ell no podeu consultar perquè està eliminat. I vosaltres dos, Fàtima i Guassim, heu de mirar-vos bé l'embarbussament, decidir qui dels dos ho farà, en veu masculina ho fem, Va. això, o així? Sí, sí. Doncs escolta, quan vulguis. La, la fura furiosa s'enfurisma per no res. Qui la desenfurismarà? I incorrecte, tot just al començar t'has embarbussat i l'has hagut de tornar a començar. Mm -hmm. Has dit la, la, la mm. ja has dit dues vegades això. Aplaudim per això el Guacim, no passa res, perquè senzillament no sumen 25 punts en el seu marcador, no passa res, no, no es perd res, només que no acumulem més punts. I deixem aquesta prova, ja és història, i ens anem al nivell 3. <tots> Al nivell 3 les coses es comencen a complicar ja una miqueta perquè tenim paraules de 10 lletres, màxim de 10 lletres, amb 30 punts per paraula ben lletrejada, verbs amb infinitiu i encara en no tenim homòfons. Per tant, Pau, la teva primera paraula del nivell 3 serà antiguitat. Antiguitat. A-N-T-I-G-U-I-T-A-T. -t -t. Molt bé, Pau. Som-hi, Paraula per tu. Fregidora. Fregidora. F-r-e-g-i-d-o-r-a. Fantàstic, molt bé. Jaume, et llenço la teva paraula. Té, te la llenço. Aviam com l'agafes, aviam. Ja. Molt bé, molt bé. <laughs> uh, turquesa. Turquesa. T-u-r-q-u-e-s-a. Molt bé, fantàstic. Fàtima, el teu torn, amb la paraula gaspatxo. Gaspatxo. G, A, S, P, A, X, O. Incorrecte, abans de la O hi va una X i abans una T, en tot cas una X, eh? no una X. Sí. No passa res. L'única cosa que haurem de fer és baixar l'estic, que vol dir que has perdut aquesta vida. Escolta, Fàtima, i continua a jugar, eh? No passa res. Vinga. Doncs som-hi, anem cap al Ton, que encara el tenim allà, allà a les profunditats, ben lluny de mi. Ton, la teva paraula. Contribuir. Contribuir. C-O-N-T-R-I-B-U-I amb diàresi R. -i Incorrecte, aquesta I no porta diaris. Llàstima, perquè havies llatrejat bé, però has col·locat una diaris i que no era correcta. Continues jugant, Ton, però no tens vida a partir d'ara. Uh, tens, tens que defensar la, la, paraula del Joel, perquè ell el tenim allà assegut, d'acord? És per tu aquesta paraula. Doncs vinga, l última paraula, per tant, del teu grup serà habitatge. Habitatge. h a b i t a t g Eh. Molt bé, Wasim. Doncs ja veieu el nivell 3 que el tenim finiquitat, liquidat, exhaurit. Aquí tenim dos concursants, aquí en tenim encara tres i nosaltres avancem amb una de les proves que més ens agrada del nostre concurs, el barbarisme intrus. Eh. Barbarisme intrus, ja sabeu que del que es tracta és de, que jo diré tres paraules i en aquestes paraules hi ha una que és incorrecta, és un barbarisme, per tant. I el que heu de fer és aquí, en el moment en què la tingueu identificada, prema el pulsador que el teniu al davant, qui primer ho faci serà el que tindrà l'opció de fer la resposta. En tot cas, l'altre també tindrà l'opció de rebot, d'acord? Bueno. Doncs les tres primeres paraules d'aquesta prova són empapar, ratja, ballota. Empapar, ratja, ballota. A l'escola Vieró aprem... Vinga. Ballota. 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 Vosaltres dieu que és ballota. Aviam si el jurat està d'acord amb això. No. Doncs no, ballota no és el barbarisme. Rebot. Rebot cap a l'Institut Montperdut. En, en papà. Jurat, és en papà. No, ah, no. Doncs sí, sí, és en papà. Eh? Escoltem aviam la correcció. En català, del verb que significa mullar impregnant d'un líquid, en diem amarar o xopar, per exemple, però no empapar. Mm -hmm. Tot i que s'utilitza molt, però que sapiguem tots que és un barbarisme. Eh? Va, molt bé, doncs eh, anem a les 25 punts que acumulem a la, en el vostre marcador, recordeu, i ara encara ens queda una tongada de paraules, tres paraules més amb un barbarisme eh, amagat. Doncs vinga, llancem aquesta sèrie de paraules. Advertència, irritar, avalanxa. Advertència, irritar, avalanxa. Atenció perquè Guassim acaba de prema el pulsador, digues... Irritar. Tu dius que irritar és un barbarisme. Estàs convençut? Sí? Sí. O el veig molt convençut, jurat. Va, digue'ns què passa aquí. <totip> doncs no, irritar no és el barbarisme intrus, rebot. Rebot, anem a l'escola Vieró. Vosaltres dieu? Avalanxa. Avalanxa. Sí. Anem a comprovar-ho. Avalancha. Escoltem aviam, escoltem aviam quina és la correcció. En català, de la massa de neu o de glaç que es desprèn i es precipita a muntanya avall, no en diem avalanxa, sinó que en diem allau o llau, també. Molt bé, molt bé Pau, bueno, tot l'equip, eh? fantàstic. 25 punts, per tant, que van cap al vostre, al vostre marcador. I nosaltres, en aquest punt, fem una mica de respiració, una mica de pausa, i li demanem al jurat que ens faci el primer recompte del programa. Si us plau. El Col·legi Villaró de Sant Cugat del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 180 punts. 180 punts, aplaudim aquests 180 punts. I el grup A de l'Institut Montperdut de Terrassa n'ha aconseguit sumar fins ara 145. 145, també frec a frec, avui tenim Tenim un frec a frec. Déu-n'hi-do, està força interessant. I recordeu que a partir d'ara ens venen les proves més complicades, el nivell 4 i el nivell 5, i encara entre una altra prova. Proves que podeu sumar, acumular molts punts. Doncs, si us sembla, estem preparadíssims per anar al nivell 4. <t 'en> Doncs nivell 4, ja sabeu, 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, verd amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, diàresis, guionets... La cosa es comença a complicar, ja veieu. I teniu l'opció, si no acabeu d'entendre bé la paraula o no la coneixeu, de demanar ajuda. D'acord? Doncs vinga, Pau, vinc cap a tu. I la paraula que et llenço és... L'empisteria. L'empisteria. L-A-M-P-I-S-T... E-R-I-A. Molt bé, fantàstic. Bona, bona. Wassim, paraula per tu. Plora miques. Plora miques. P-L-O-R-A-M-I-Q-U-E-S. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Aquesta és final, no sortia, però ha sortit. Eh? Molt bé, molt bé, te la donem per bona, no passa res. Jaume, la teva paraula és impaciència. Impaciència. I-M-P-A-C-I-M, accent obert, C-I-A. Incorrecte, després de la E amb accent obert i abans de la C hi va una N que t'has menjat. Te menjat, ho sabies segur, eh? però Visualment, has, has volgut anar tant de pressa que tu te l'has marxat, eh? No passa res. Baixem l'estic, vol dir que perds la vida. Continuem jugant, no cal que seguis a la cadira, perquè no estàs eliminat. Fàtima, paraula per tu. Quantitatiu. Quantitatiu. Q-U-A-N-T-I-T-A-U. Incorrecte, t'has menjat dues lletres. Entre la A i la U hi va una T i una I. Sí, sí, ha passat alguna cosa aquí. Mm. Ara sí que t'hauràs de seure perquè no tenies cap vida, val? i deixem el Guassim defensant. Queda sol, eh? Ara això ho has de demostrar tu solet. No passa res. Ton, vinga per tu. Vinga, doncs la paraula que et toca defensar, Ton, és ultralleuger. Ultralleuger. U-L-T-R-A doble L-E-U-G-E-R. Molt bé. Eh? Vinga, i ara, Guassim, paraula per tu, perquè no tens cap company més, és aquesta. Fastiguejaré. Fastiguejaré. Fastigaplayer... Vols ajudar? DSalilling. Vols que t'ajudi? Sí. Mira, la definició d'això. Fastiguejaré. Futur. Jo molestaré molt algú. Jo molestaré molt algú. Fastiguejaré. Fastiguejaré. F-A-S-T-I-G... -t -t. Incorrecte. Recordeu que el pic a lletres lletregem, no pas separem per síl·labes. Hauries d'haver dit T, I. T, I, no TI. eh? Se t'ha escapat una miqueta. No passa res, encara continues ben viu, eh? Amb un comodín que l'hem de tombar, això sí. Doncs molt bé, el nivell 4, per una banda per una altra, el tenim tancat. I ens n'anem amb una prova, l'última, abans del nivell 5, que és la definició amagada. Mm -hmm. Doncs vinga, la definició amagada, paraula que us dic ara, amb tres definicions, i d'aquestes definicions només una és la correcta. Tu també, Wassim, amb l'orella ben a punt, sí, sí. perquè ja rebot. Sí? Doncs mireu, la vostra paraula és escarxall. Escarxall. I un escarxall pot ser gel format pel fred després d'una nevada, o també podria ser esquitxada ruixim d'una ona romp quan es rom, no? quan enrompres, quan, quan topa. O també podria ser una bufetada. Per tant, gel format pel fred després d'una nevada, esquitjada ruixim d'una ona en rompres, o una bufetada. I la paraula és escarxall, i a partir d'aquí us ho parleu una miqueta, 3-4 segons, vosaltres a casa també, mentre us descarregueu l'aplicació del Picalletres, els que esteu al sofà doncs, també podeu anar parlant de què deu ser l'escarxall i nosaltres aquí a Plató doncs, ja els demanem a l'Escola Viaró que ens donin la seva resposta. L'opció B. L'opció B, per tant, per vosaltres és una esquitjada ruixim d'una hora en rompres. Sí. Molt bé, i el jurat està o no està d'acord amb això? Oh. Molt bé, molt bé, molt bé, molt ben defensat. Escoltem el jurat. Val. Ah, no és correcte, no? No hem de soltar perquè no hi ha cap rectificació. Se sí, m'ha sí, sí. anat a mi la pinça, que en diuen. Eh? Molt bé, 25 punts que acumulem en el vostre, en el vostre marcador. Wassim, <laughs> uh, ara et donaré la teva paraula. Recorda que també hi ha tres definicions. Recordeu vosaltres la possibilitat del, del rebot. Sí? Doncs vinga. La teva paraula és treguitxó. Treguitxó. Sí. I un treguitxó és un nen que menja molt, o també pot ser un glob curt d'aigua o, o, de vi, o també podria ser part que es treu d'un pernil. Sí? Treguitxó, nen que menja molt, glob curt d'aigua o de vi, o part que es treu d'un pernil. Treguitxó. L'opció A. L'opció A, eh? Tu dius que és un nen que menja molt. Sí? Anem a veure si el jurat et dona la raó. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. No és correcta, per tant, Escola Vieró, rebot? Sí, us quedaria ara, us quedaria el glob curt d'aigua o de vi, o també us quedaria la part que es treu d'un pernil. El treguitxó. L'opció C. Vosaltres dieu que és la part que es treu d'un pernil. Mm? Per què penseu que és això? És que ens agrada... Som una mica de faners, volem saber com heu arribat no, a aquesta eh... conclusió. Home, hem fet descarte, però... Heu descartat l'altre, no? Per eliminació. Sí, exacte. Molt bé, doncs aviam què ens diu el jurat. Doncs no, aquesta resposta tampoc és correcta. En aquest cas, l'opció correcta és l'opció B. Un traguitxó, fer un traguitxó és fer un glob curt d'aigua o de vi, per exemple. Ho diríem malament si haguéssim de fer un trago, no? Sí. Sí? També seria acceptable, però aquesta seria una evolució de la paraula, treguitxo. D'acord? Sí. Molt bé, doncs eh, no passa res. L'única que no acumulem 25 punts en el nostre marcador i ja de cara, anem de cara, cap al nivell més difícil, el 5. Eh... Eh... Doncs molt bé, nivell 5, ja som a l'últim nivell, el més difícil. Això vol dir 100 punts per paraula ben lletrejada, a partir de 13 lletres, aquestes paraules, vers amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, matlleus, cultismes, de tot, i també amb la possibilitat que us ajudi si la paraula no la teniu massa clara. Doncs vinga, Pau, començo per tu, com sempre. La paraula d'aquest nivell 5 és conflictivitat. Vols ajudar? Eh, sí, ajuda. Mira, conflictivitat, característica d'aquell qui causa conflictes o problemes. Conflictivitat. C-O-N-F-L-I-C-T-I-V-I-T-A-T. -t -t. Molt bé, molt bé, Pau. 100 punts que van a la vostra bossa, al vostre marcador, i que van sumant encara més dels que ja teníeu. Wassim, vinga, que t'has quedat sol, però ho estàs fent molt bé. Som-hi. Tercer mundisme. Tercer mundisme. Vale. Tercer mundisme. T-E-R-C-E-R-M-U-N-D-I-S-M-E. -e -e. Molt bé, Wassim. <plaudiments> molt bé, eh? Molta constància, molt a poc a poc, anar pensant totes les lletres. Molt bé, molt bé, ho has fet molt bé. Jaume, paraula per tu. Irreemplaçable. Ajuda. Ajuda. Irreemplaçable que no es pot reemplaçar, que no es pot substituir. Irreemplaçable. Irreemplaçable. I-R-R-E-E-M-P-L-A-C A-B-L-E. Molt bé, fantàstic. <t 'n 'hi> <t 'n 'hi> Guacim, paraula per tu d'aquest nivell 5. Envitricollat. Envitricullat. Envitricullat. H, A... Incorrecte, aquesta paraula comença amb una E. Sense H i amb una E. Val? No passa res. L'única cosa que, com que no tens el comodí, doncs també hauràs de seure aquí al costat de la Fàtima i del Joel. I nosaltres anem cap allà i continuem amb en Ton. Val? Doncs vinga, la darrera paraula per tu, Ton, és vegetarianisme. Vols ajudar? Sí. Mira, vegetarianisme, sistema d'alimentació que esclou l'ús d'aliments d'origen animal. Vegetarianisme. Vegetarianisme. B baixa, E, G, E, T, A, R, I, A, N, I, S, M, E. Mm, molt bé, molt bé. Sí, molt bé. Has entrat lliscant el temps, ens quedava ben bé un segon de res, val? però ho has fet molt bé, ho has defensat força bé. Doncs eh, ja ho tenim, el nivell 5 l'acabem d'aquesta manera. Aquí tenim els tres de l'Escola Vieró d'en peu, i aquí els tenim asseguts, però els convidem també a que es posin d'en peu aquí al costat de la taula, sí, sí, sí. perquè ara necessitem, sí o sí, el recompte de punts finals. Som-hi, doncs. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El Col·legi Villaró de Sant Cugat del Vallès ha aconseguit sumar al final del programa 585 punts. Molt bé, un aplaudiment, si us plau. 585. I el grup A de l'Institut Mont Perdut, de Terrassa, n'ha aconseguit sumar 285. 285, que també són molts punts. Doncs amb aquests 585 i amb aquests 285, el que cal saber ara és com els situem, com els ubiquem en el nostre Pica Ranking. Després del programa d'avui, el Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, l'Institut Can Planes, el grup A, de Barberà del Vallès, amb 550 punts. En tercera posició, el grup B, també de l'Institut Can Planes, de Barberà del Vallès, amb 585 punts. En segona posició, també amb 585 punts, el Col·legi Villaró de Sant Cugat del Vallès. I en primera posició, l'Institut Les Aimerigues de Terrassa, amb 635 punts. Doncs molt bé, aplaudim, aplaudim. Aplaudim perquè en aquest cas en el nostre pica rànquing s'ha colat eh, en segona posició l'escola Vieró. Doncs aviam si aquesta puntuació és suficient per arribar a semifinals. De moment aneu ben, ben encarats. Val? I només ens queda que acomiadar el programa, però abans de fer-ho també volem dir-li al Guassim, a la Fàtima i al Joel, que gràcies per haver vingut, també als vostres companys i professors que us han acompanyat, que moltes gràcies Pau, Jaume, Ton, gràcies a l'escola Vieró, als companys que també han vingut i als vostres professors que us acompanyen. I a vosaltres, els que esteu a casa, dir-vos que nosaltres ja sabeu, eh? el que volem sempre és que la nostra llengua, la catalana, sigui forta i la treballem com ho fem aquí, en el nostre programa, setmana rere setmana. I us esperem la propera al Picalletres. Que vagi bé. Positivo i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.